quins col·locats. Guillem, tu dius, eh? Vinga, som-hi, va! És el colors del món casteller, el gran colors del món casteller, el 4 de 10 amb folre i manilles. No l'hem vist mai, no l'ha vist ningú, l'han provat ells, l'han provat els castellers de Vilafranca. I això que estem veient ja és història, no ho havíem vist mai. Mare de Déu, quin castellàs, mare de Déu, quina estructura. S'han col·locat els quarts, els quins i els sisens, i pugen els setens, i estan a punt de col·locar els setens del 4 de 10 amb folre i manilles. Mare meva, quina estructura, quin colors. Això és d'una altra galàxia, és, sens dubte, setens del 4 de 10 amb folre i manilles. La canalla més petitona comença a pujar, dosos acotxador i enxaneta. De moment el castell va bé, de moment el castell va bé. És un moment per l'èpica, per la història del món casteller, a punt de col·locar-se els dosos. No ho havíem vist mai, només queden els més petitonets. Vinga, dosos col·locats del 4 de 10 amb folre i manilles. Només queden l'acotxador i l'enxaneta. És l'èpica, és el moment més gran de la història dels castells. A punt de col·locar-se ja l'acotxador, el fan, el tenen, el carreguen. Minyons, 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 minyons! I atenció, perquè els valents es quedarà, perquè són l'enxaneta. Vinga, com a molt minyons. Vinga, minyons de Terrassa, que les carregueu al 4 de 10. Història dels castells, que som uns privilegiats, que estem veient història dels castells, que els minyons de Terrassa hi compten. Va, va, minyons, vinga, va, minyons, que teniu els dosos fora, que trigueu els setens.